Sembla ser que ni la pluja impedirà l'obertura de la primera classe de la Universitat Lliure de la barricada de les barricades. M'explica que aquesta casa es veu que està molt corrupta, no? Molt embolicada amb merders de l'Ajuntament, amb 7 persones corruptes encausades, i és una casa a la que se suposa que els pretenen fer fora. És una casa que pertany a l'Ajuntament. En un principi, fa 7 anys, se va dir que seria per pisos socials. Finalment això no va ser. Fa 2 anys van desallotjar totes les famílies que hi havia a les cases. Les últimes en ser desallotjades van ser 2 persones grans, de 90 i pico anys cada una d'elles. No se'ls va donar cap tipus de solució. En vista de tot això i veient les necessitats que realment tenen les persones, ens vam plantejar tornar a recuperar l'espai pel poble i plantejar-nos ja totes unes activitats per poder compartir i per poder acompanyar totes aquelles persones que realment tinguessin una necessitat. Fer vivendes, o sigui, les vivendes per famílies amb nens que realment ja estan al carrer, un grup de salut, un grup d'educació, una universitat lliure i moltes altres activitats que s'han a partir d'aquí. Este matí ens han desallotjat, com sempre fan, i reivindiquem els espais que són del poble, ja que l'Ajuntament és poble.